tria d'un autor, us explico per si no sabeu una mica com funciona, i en aquest autor se li encarrega un poema que després es tradueix a totes les llengües. El teniu, de fet, vosaltres en el fullet que us hem repetit i que hi ha a les cadires, i veureu doncs, això, totes les traduccions d'aquesta poesia. Aquest any l'autora escollida és Antònia Vicens. Antònia Vicens és novel·lista, és poeta, va néixer l'any 1941 a Santanyí, a Mallorca, i ha guanyat diversos premis, entre els quals s'ha de destacar el Ramon Llull del 2004 pel conjunt de la seva obra. Avui sentirem una selecció de poemes que hem extret de diverses obres seves, per exemple, L'Obli de l'any 2009, Sota el paraigua el crit del 2013, Fred als ulls del 2014, i veureu que els poemes d'Antònia Vicens tenen un clar component de prosa. Es poden llegir pràcticament com si fos una narració. Això és perquè tot el seu procés literari parteix de la novel·la per acabar evolucionant cap a la poesia. Això sí, sigui poesia o sigui prosa, Antònia Vicens mai ens deixa indiferents i segurament aquest matí ho comprovareu. L'Obli. No era amor la mà que te enseñaba a caminar. No era tendresa la cullera que enseñaba el camí de la boca. Deien, aquesta nena ens pertany, tenim tan poques coses. No era amor la veu que va ensenyar l'abecedari. Vares aprendre a llegir amb sang als genolls. Deien, colza al braç núvols perquè no es vingui, li posarem estaques. Perquè has arribat a un saltant de la teva vida que quan algú et demana de què passes gust, contestes. Soc feliç el dia de la setmana que canvio els llençols i el llit fa olor d'infància. Geros amb roses blaves de paper t'omplen la clariana del mig son. Apenas saltes de llit trepitja els vidres. Jardí i l'esticiona el fred, va? Només hi ha cabut hivern. Sent que et fat com aquell... Sent que et fat com aquell jersei de punt de mitja que feia la padrina. Estiraves un fil... I en un no-res del jersei només quedava el coll i el puny d'una màniga. Ara tu, igual d'inconsistent, t'aferres a una rosa. No hi ha pa per a tot, no hi ha àngel per a tot. El pa sota el braç, que em van prometre el baixa. L'àngel de la guarda, que em tocava el baixa. És mentida. És mentida. Amb el cor prim, contemplem com només uns pocs són afortunats. L'estimaves en deliri, de coloma blanca. Hauries clavat les ales a la seva creu per compartir amb ell amor i folia. Però sense gens de pietat et va llançar a les tempestes del cel. Tots es contaven que el seu fill, un cotxe, el va deixar estès a la carretera. De vora, la bicicleta de Cairen i una llebre es va entrar. El van trobar a l'alba, la seva sang barrellada amb la sang de la llebre. Segons ells, les ferides eren mossegades d'estrelles, que no els parlessin de cors ni de cants afamegats. Les estrelles tenen dents. La lluna, creixent, és una serra manera. Els peus sempre li feien mal al pare. Ranquejant, recorria totes les sabateries cercant unes sabates prou còmodes que l'ajudessin a dur el pes de tots els traus, els treps i els talls que la mare li havia fet. No les va trobar mai. Va haver d'anar-se'n descalç amb el rellotge de polsera i el ganivet de llescapar, de llescar llàgrimes dins la butxaca del gel. I una cara blanca com l'escuma de les ones que tantes vegades va muntar. M'ho deia sempre,
No vaig tenir infància. No s'ho creia del cap. Vaig aprendre a escriure el meu nom al front. Lliscaven bales, lliscaven estrelles de sang quan jo aprenia a escriure el meu nom. No volia ser un por qualsevol. I deia la mare, és un home plantós. Llàstima que no sàpiga escriure. Tu has d'anar a escola, Antònia. No has de ser un ignorant com ton pare, filla. I el blavet dels ulls se li escampava per les galtes quan, diluviana, plorava la seva absència. La poesia plana sobre la vida, fulgors d'altres mons, esclata als ulls també, estrelles d'aigua aixugades a la cala de la infantesa, quan retuts tornen els àngels ja sense sal, sense ales, i tu intentes agafar-ne les ombres, penjalls dels fils, d'estendre les paraules l'hora que més voldries revocar, els morts que et pugen per les cames, baldament omplis la nit de colomes blanques, tot esperant una espurna de foc que t'encengui el poema.